pastanagues i cebes. Oh, us heu recordat de tot el que us he demanat. Molt bé. Aquí teniu la propina pel vostre treball. Gràcies, mare. Oh, que bé! Quina propina! Jo també hi aniria. Jo també hi vull anar. Jo vull la propina. Encara estàs mirant la televisió, Kenichi? Vés a l'habitació i acaba els deures ara mateix. No! Què vol dir que no? T'acompanyo, Kenichi, tu faràs els deures i jo llegiré. Oh, quina sort que teniu. No teniu cap preocupació. Això no és veritat, Kenichi. Té raó, en tenim moltes. Com quines? Per exemple... Dissimular el llit mullat de pipí. Sí, però què diu vostè? Ui! Vinga, Kenichi, no t'entretinguis més. Sí, mare. Anem. Què us passa? No voleu anar a jugar fora? Què? No. Volem anar a comprar. No voleu jugar, nois? No m'ho puc creure. Què fem? Potser sap que volem una propina. Ai. Li preguntaré directament. Mare, Què vols, Jinzu? veuràs, és que tenim ganes d'anar. Esclar que sí, va, aneu a jugar. Oh! No volem anar a jugar, volem anar a comprar per tu. Renoi, quina sorpresa! Voleu anar a comprar per mi? Sí, què vols? Res de res. Ui, Quin rotllo. Bé, nens, si teniu tantes ganes d'anar a comprar, necessito... què vols? Escolteu, si voleu, podeu anar a buscar rotllos de paper higiènic perquè s'estan acabant. Esclar que sí, i no cal que et preocupis per la nostra propina. Molt bé. Us donaré la propina quan torneu. Us dono 1.000 iens, a la botiga us donaran el canvi, d'acord? Bé, fins després, mare. Adéu. Aneu en compte, d'acord? Em sentiu, nens? Shishimaru, hem d'estar alerta, No ens podem equivocar. Molt bé, Jinju. Repetirem el nom del que hem de comprar fins a la botiga. Bona idea. A veure... què dimonis era? Recordo que era una cosa blanca. Tens raó, era una cosa blanca i llarga. Ja ho tinc, eren ratllos de paper higiènic. Sí, senyor. No. Ratllos de paper, Ratllos de paper, ratllos de paper, blanc i llarg, blanc i llarg, ratllos de paper, ratllos de paper, blanc, llarg, blanc, llarg, blanc, paper. Ai, Shishimaru! Ves camí! Oh! Ets un badoc, Jinzu! Encara et falten molts entrenaments! Digues el que vulguis, Kamumaki, però no ha sigut just, m'has atacat per l'esquena. No és just, no jugàvem, anàvem a comprar. A comprar? El què, No me'n recordo. Jo tampoc. Despistats! Voleu saber-ho? Era blanc. I també era llarg. Blanc i llarg. Blanc i llarg. com ho sabeu vosaltres? Perquè ho anàveu repetint pel camí. No us en recordeu, nanos? Vinga, anem. Adéu. No em cauen gens bé. Anem. Sí, anem. Blanc llarg, blanc llarg, blanc llarg, blanc llarg, blanc llarg, blanc llarg. Oh, escolta, què era blanc i llarg? Ho has de rumiar tant? Tu te'n recordes, Jinju? Si jo me'n recordés, no t'ho preguntaria a tu. Però podem mirar tot el que sigui blanc i llarg. Tens raó. Comencem per aquí. Hola, senyor. Bé, què voleu? En té un de blanc i llarg? Veuràs, tenim un formatge blanc, però no n'hi ha de llarg. Ah, no és aquí. Adéu. No entenc res. Nyi, en té de blancs i llargs? És clar que sí, té tallarines. Era això, Shishimaru? Potser sí. Què, vols tallarines o no? Sí, tingui. Gràcies. Ja està, que bé, Jinju? Escolta, em fa la impressió que no era això que havíem de comprar. Mira, Jinju, també són blancs i llargs, no ho veus? Vols dir? Va, comprem-ho. Doni'm-en un. Són molt frescos i bons, aquests naps. Bé, gràcies. Oi que ho hem encertat? No ho sé, no em sonen ni les tallarines ni els naps. Vols buscar més coses? Una mica més tard. Uah! Què són totes aquestes coses? Ja sabia jo que era massa complicat per vosaltres anar a comprar. Ho sentim molt, de debò. Sí, ja sé que tot això és blanc i llarg, però el que us havia demanat eren uns rotllos de paper higiènic. Utilitzaré el truc paralitzador. Ja! Oi!
Moltes gràcies. Truc despenalitzador, ja! M'ha passat alguna cosa? Oh, mira, si són els rotllos de paper. Oh, moltes gràcies. Ja veig que sou prou espavilats per anar a comprar. Us mereixeu una propina. Ui, quina gana, mare, que hi ha per berenar? Kenichi, hauràs d'espavilar-te com en Jinzu i en Shishimaru. Què? Ostres, quina feina fer de vigilant d'en Jinzu. No he pogut deixar de salvar-lo. Nyi, nyi.